Hola, Mans de l'Art. Anem a comentar una obra molt coneguda que està reproduïda infinitat de vegades i que actualment es pot veure al Museu Reina Sofia de Madrid. Es tracta de l'obra Guernica de Picasso. D'entrada, una petita distinció. El quadre escrit Guernica amb U i amb C per diferenciar-lo del poble que va sense U i amb K. Com que Picasso li va posar Guernica d'aquesta manera respecte al nom que se li dona al quadre. I aquesta seria la fitxa tècnica. És un quadre pintat pràcticament en un mes, de l'1 de maig al 4 de juny. Va començar a fer-lo pràcticament quan quedava un mes per exposar-lo, tot i que li havien encarregat feia bastant més. És un oli sobre tela, les dimensions són increïbles, 3 metres i mig per més de 7 metres, i actualment està en el Museu Nacional Reina Sofia. Bé, d'entrada, la primera cosa que sempre cal fer amb un quadre és contextualitzar-lo. El 1937, la situació política internacional es trobava en un moment de ruptura. Davant el rearmament alemany i el cop de força italià a Etiòpia, les democràcies burgeses assistien inerts a la tragèdia espanyola amb la farsa de la no intervenció. Sabien que el triomf de la reacció significaria la fi de la democràcia, però, per altra banda, temien accelerar el procés revolucionari de la classe treballadora. Feixisme, democràcia i revolució popular constituïen l'estructura dialèctica d'aquell moment històric. En aquesta atmosfera de por, s'obria a París una gran exposició internacional dedicada, com sempre, al treball, al progrés i a la pau. L'estat espanyol participava amb clara intenció política. Volia invocar la solidaritat del món lliure, advertir a l'opinió pública que la guerra espanyola podia ser el principi d'una tragèdia mundial. La iniciativa del Pavelló de la República, on Picasso podria expressar els seus sentiments respecte a la guerra d'Espanya, va ser de la Generalitat, que volia ser present a l'exposició per donar una imatge de la Catalunya en lluita al món. L'arquitecte Serra, ajudat per la casa, va construir el pavelló. Hi havia unes escultures al voltant, una d'Alberto Sánchez, el que es diu El pueblo español tiene un camino que le conduce a una estrella, el Picasso hi té un cap de dona i el Calder hi té la font de Mercuri i amb homenatge als miners d'Almadén. L'encàrrec que se li va fer a Picasso era molt considerable. Una composició enorme, de 7,82 metres d'amplada per 3,5 d'alçada. Sembla que Picasso havia pensat en una composició alegòrica. Segona cosa que sempre hauríem de tenir clara davant d'una obra: qui paga? Perquè segons qui paga, serà l'obra d'una manera o d'una altra. El que va pagar és el govern de la República. Picasso va cobrar 150.000 francs de l'època, per tant, és una obra relativament ben pagada. Picasso, l'encàrrec se li fa al gener del 37. A finals d'abril, Picasso encara no havia fet res i l'exposició s'inaugurava al principis de juny. Però el 26 d'abril del 1937, 43 bombarders i caces alemanys de la Legió Còndor i alguns italians, al servei dels nacionals, van destruir la ciutat oberta sense objectius militars de magnitud ni defenses antiaèries. El bombardeig es va iniciar dilluns a les 4:30 de la tarda i va durar fins a 7:45. A les explosions van succeir les bombes incendiàries i les d'efecte retardat. Quan la població, terroritzada, fugia de la ciutat, els avions van baixar arran de terra per escombrar-la amb les seves metralladores. Tot i les proves i els testimonis, durant molts anys, la dictadura franquista ens volia fer creure que van ser els mateixos bascos els que van incendiar la ciutat. Un cop més, es confirma aquella sentència d'Èsquil: la primera víctima a la guerra és la veritat. Picasso, compromès políticament en la defensa del govern republicà, va decidir que la seva obra seria la resposta a l'atrocitat d'aquella matança. Neix així, en poques setmanes, Guernica, l'únic quadre històric del segle XX. Però no pas perquè representa un fet històric, sinó perquè és un fet històric. És la primera i decidida intervenció de la cultura en la lluita política.
Picasso sap que cap problema no es pot resoldre sense la intervenció de la cultura. Respon, doncs, a la destrucció creant una obra mestra. Podem afirmar, sense caure en cap exageració, que en relació amb una problemàtica històrico-política, Guernica té la mateixa importància que va tenir en relació amb la problemàtica històrico-religiosa del segle XVI el Judici Universal de la Capella Sixtina, l'obra amb què Miquel Àngel intervenia amb l'autoritat d'un geni en el problema més candent de la seva època, en sostenir la tesi catòlica de la responsabilitat contra la protestant de la predestinació. El 30 d'abril, Picasso, que llegia el diari Ce Soir, va rebre la notícia d'aquest incendi, d'aquest esdeveniment de Guernica, i l'endemà va començar a pintar el quadre que s'anomenarà Guernica. El desencadenant de per què Picasso es va posar a pintar no al gener, sinó precisament a l'abril, va ser el bombardeig de Guernica. Clar, això fa pensar que l'obra Guernica de Picasso explica el bombardeig de Guernica, poble basc. Veurem que la cosa no és així, no hi ha en el quadre de Guernica, no hi ha cap referent ni a l'any, ni al dia, ni al bombardeig, ni a la ciutat, ni al poble basc. Ultrapassa el fet concret històric del bombardeig de Guernica. Pel que fa a la cronologia de l'elaboració del quadre, tenia 55 anys, l'1 de maig fa els primers 6 esbossos del quadre, el 2 de maig 4 esbossos, del 3 al 7 de maig està parat, probablement perquè li van enviar la tela, ja que havia de ser una tela bastant especial. Ell estava a París, van llogar una mena d'antic monestir dels grans agustins per poder realitzar l'obra en qüestió. El 8 de maig fa 2 esbossos i el 9 de maig, per tant, faltava pràcticament 20 dies per inaugurar l'exposició, comença la composició definitiva, és a dir, comença a posar pintura en el quadre final del Guernica. Per tant, és un quadre que està fet pràcticament en 20 dies. És un quadre d'una complexitat força important i, per tant, això ens mourà a formular una primera pregunta. Realment en 20 dies es pot generar, tot i que Picasso ja és gran, madur, famós, conegut, etc., etc., en 20 dies es pot generar un quadre de la complexitat, de la magnitud, de la simbologia que té el Guernica, i el 10 de maig comença ja a pintar pròpiament el Guernica. Primera lectura. El Guernica és una resposta a l'atrocitat del bombardeig de la ciutat basca de Guernica. Quin avantatge tenim en el Guernica? Doncs una de molt important, que la seva companya d'aquell moment, la Dora Maar, va fer 7 fotografies de l'evolució del procés d'elaboració del quadre. Això quasi bé no ens passa mai. Què més voldríem que de totes les obres importants i de les no importants tinguéssim el procés de construcció, de fabricació, de creació de l'obra? En aquest cas tenim aquest avantatge. Per tant, podem fer servir aquestes fotografies com a document indispensable per les hipòtesis que elaborarem a continuació. Aquí teniu algunes dels estudis previs. Recordem que en el moment anterior a posar-se a pintar el Guernica, l'últim que havia fet Picasso era una tauromàquia. Per tant, estava, diríem, treballant amb el tema dels braus, els cavalls. Per tant, no ens ha d'estranyar que en el Guernica aparegui precisament un toro. Un altre aspecte interessant, a més de l'encàrrec, pel que fa a una obra d'art, seria per quin lloc està pensada. Aquí tenim que el lloc era al final d'aquest passadís, s'entrava, i una gran sala on es feien concerts, danses, conferències, i l'obra estava, diríem, al final. Per tant, era una obra que entraves al pavelló, la veies al final de tot, i era força impactant el resultat visual que n'obtenies. Pel que fa a la composició. La composició està distribuïda a la manera d'un tríptic. La part central és ocupada pel cavall i la dona portadora del quinquè. El lateral dret, per la visió de l'incendi i la dona que crida. I l'esquerra, pel toro i la dona amb el nen mort als braços. El conjunt presideix l'ull de la nit. La seva pupil·la és una bombeta elèctrica sobre el vèrtex comú dels 4 triangles compositius del quadre. L'estructura podria ser la d'un Rafael o un Poussin.
hi trobem simetria. L'eix mitjà de la paret blanca, els pilars verticals del toro a l'esquerra i la figura amb els braços aixecats a la dreta. Perspectiva. Les figures dels caiguts en primer terme, els plànols en perspectiva del fons, el bisellat de la finestra. Gradació de valors. L'alternança dels plànols blancs a negres i grisos. Ritme creixent. Des de l'accent noblement oratori del caigut que estreny l'espasa trencada fins al crit del cavall ferit de mort. És una obra molt clàssica, com una mena de tríptic. L'estructura compositiva és típicament barroca, és un triangle. No aporta cap novetat. Si recordeu La llibertat hi ha en el poble del Delacroix, o el Jericó, el rei de la Medusa, a la banda de baix hi ha els morts, després els ferits i després els que criden. És a dir, hi ha una mena d'increment de l'emoció, d'increment del moviment, d'increment de la gesticulació, i aquí passa el mateix. Teniu a la banda de baix la figura aquesta morta, pugeu una mica més, trobeu el nen o la nena morta en braços de la mare, després la dona que crida, la dona que està mirant cap dalt a la bombeta, i finalment teniu la dona que aixeca els braços, la dona que surt per la finestra amb el quinquer, el cavall que crida i el toro que en aquest sentit està bastant impassible. Per tant, hi ha una mena de crescendo, de com l'emoció va pujant, com el crit va pujant, típic també de les obres clàssiques. Pel que fa al llenguatge, el llenguatge és cubista i expressionista. Expressionista, fixeu-vos-hi al cap del cavall, amb aquestes angulositats. Fins i tot s'hi pot veure que el nas és pràcticament una calavera, formes anguloses, les mateixes orelles del toro, les mateixes fletxes, el mateix braç tallat que porta una espasa. Hi ha una sèrie d'elements expressionistes, però alhora també cubistes. Fixeu-vos-hi que el toro, el brau, la cua la té aquí, el cos es gira i torna a mirar cap endavant. Per una altra banda, aquí dins hi ha una taula, per tant la pregunta és on estem, al carrer o estem a l'interior d'un edifici? Al carrer teniu aquí les llambordes, per tant estem fora i alhora estem dins, típica fragmentació cubista de l'espai. Per tant, juga amb el que Picasso havia fet des del 1907, que és aquest llenguatge cubo-expressionista, i l'aplica aquí. Des d'un punt de vista del nou llenguatge, no aporta res al Guernica. Amb el cubisme, Picasso desintegra el llenguatge tradicional de la pintura. Amb Guernica, desintegra el llenguatge cubista quan el llenguatge encaminat a la descripció analítica de la realitat. L'anàlisi cognoscitiva esdevé fragmentació violenta i destructiva, però també els mitjans de destrucció que l'enemic va utilitzar a Guernica eren científics i tecnològics. Una ciència que treballa per destruir es destrueix a si mateixa com a ciència, perquè no serveix a la vida, sinó a la mort. Per això la metamorfosi d'aquest quadre. La violència i la mort geometritzen, mecanitzen les cares i els membres de les figures. Ens trobem davant d'un quadre ple de renúncies. En primer lloc, no hi ha color. Podem excloure que Picasso es volgués servir de la monocromia per donar al quadre una tonalitat fosca i tràgica. Tot és clar, i les línies marquen amb decisió els plans destinats a omplir-se de color, però el color no hi és. Podem excloure també que la monocromia serveixi per accentuar l'efecte plàstico-volumètric, atès que tampoc no hi ha relleu. El color i el relleu són dues qualitats amb què la natura es dona en la percepció sensorial, es dona a conèixer. Eliminar el color i el relleu és tallar la relació de l'home amb el món. En tallar-la ja no hi ha naturalesa ni vida, per la qual cosa al quadre hi ha mort com a contrari de vida. La violència mortal ha acabat amb la naturalesa, la civilització i la història. En matar els ciutadans de Guernica va morir també la civilització. I ara hem de triar. No es pot voler civilització i nazisme, cultura i destrucció, com tampoc vida i mort. La llum no respon a les lleis de la física, no té un centre focal. De fet, la llum brolla dels cossos encesos pel dolor. Només estan il·luminats els caps, els braços, les mans, és a dir, les zones anatòmiques on es concentra l'expressió del patiment.
L'espai és gairebé pla, com si asfixiés les figures. La composició s'orienta cap a l'esquerra, on totes les figures miren, cosa que posa de manifest la fugida a partir de la ciutat resumida en l'edifici que es crema a la dreta. Les actituds dels personatges, la fragmentació de l'obra i la textura pictòrica proporcionen un patetisme paroxístic que accentua el moviment de les figures. A la versió definitiva, veiem, sobre l'empedrat d'un carrer desolat, a la llum d'un fanal que han respectat les bombes, una escena terrible. Un ésser humà trossejat. El mort, amb els ulls oberts, fa encara el gest de cridar i té la mà crispada d'indignació. L'altre braç, seccionat, té al puny una espasa trencada d'on neix una flor. El cavall amb el ventre partit i travessat per una llança és el símbol generalitzat de la víctima innocent, però no és una víctima submisa, sinó que crida desesperadament. El gran bou de la força bruta ho mira tot impassible, remenant la cua, a sobre mateix de la dona que plora amb un nen mort als braços. Tothom crida d'odi, fins i tot els animals. Hi ha una dona desesperada que surt per la finestra fent-se llum amb el quinquer. Hi ha la que s'arrossega, gairebé fugint, mirant obsessionada el cel dels avions assassins. Hi ha una altra dona, encara, que clama al cel amb els braços alçats davant de la casa que s'està cremant, amb la finestra plena de foc i la teulada en flames. Tot plegat podia ser barroc i confús, però no ho és. Picasso va decantar les idees fins a arribar a una neteja absoluta per a cada forma, dins de l'austeritat dels negres, els grisos, els blancs, un pàl·lid blavós i un pal·lidíssim ocre. Mitjançant metamorfosi, Picasso fa de cada figura un símbol. Les dones i el nen, víctimes de la guerra. El guerrer caigut, personificació dels soldats morts. La dona amb quinquer és l'únic signe lluminós en una escena d'horrors. Sense ella no hi hauria esperança. Cap a la bombeta alça els ulls la dona que s'hi incorpora. El toro pot ser l'alegoria de la mort, la figura del futur dictador, o un tòtem peninsular, una imatge heroica del poble espanyol que continuarà la lluita abrigant amb el cos contorsionat els desvalguts. El cavall pot ser la imatge de l'Espanya feixista que trepitja el guerrer, o un símbol de dolor i agonia, víctima passiva de les curses de braus. Totes les interpretacions són factibles, atès que Picasso, en definitiva, vol expressar la disgregació del món víctima dels horrors de la guerra, i per això se serveix d'ambivalències. Així, al costat del cap caigut del guerrer posa una ferradura de cavall, signe de sort, i per sobre de l'espasa s'alça una rosa. En un procés similar de mort, vida, desesperació, esperança, podem assignar alternativament al bou i al cavall una connotació o una altra, sempre que mantinguem el contrast dels símbols. Què hem de fer davant d'un quadre sempre que ens interessi saber de què va? És fer-nos-hi preguntes. I les preguntes que ens formularem aquí són les següents. En la base d'aquesta senyora hi ha una columna que cau. La pregunta és que hi pinta aquí una columna. D'on surt aquesta columna? Dius, ah, bueno, és una casa que té una columna i el bombardeig la tira per terra. El quinquer. Estem a l'any 37, ja hi ha electricitat, hi ha avions, hi ha ràdios, hi ha, i per tant, què hi pinta aquí un quinquer al costat d'aquesta bombeta? Aquí es veu una fletxa que no sabem què hi pinta, que indica... Aquí tenim un ocell piulant, que està damunt de la taula. I llavors, un ocell amb el niu piulant dins d'una taula que és un interior i que no està en cap gàbia, què hi fa? La faldilla de la mare té forma triangular i hi ha unes línies que ens hem d'explicar, va inventar-se aquest tipus de faldilla, era la moda, que passa amb aquestes línies. Per una altra banda, una flor. Resulta que aquí hi ha una flor damunt del puny que li han tallat el braç. Què hi pinta aquesta flor aquí al mig? L'espasa. Aviam, estem a l'any 37, hi ha tancs, hi ha avions. Aquest senyor anava amb una espasa. El toro. Què hi fa el toro aquí al mig?
que simbolitzen. Podeu veure aquí una sèrie d'elements que són problemàtics. Això és el que val la pena sempre fer davant de qualsevol quadre. És a dir, un cop l'hem vist, un cop hem explicitat com ens sentim davant del quadre, ara el que farem d'aquestes preguntes és intentar resoldre-les. Sabem que Picasso ha treballat molt el tema de la guerra. Per exemple, a Vallauris, aquí al sud de França, té una capella amb el tema de la pau i la guerra. A la part de baix, la part de la guerra, és un carro, les rodes són quadrades, els cavalls estan trepitjant uns llibres, per tant, la guerra trepitja la cultura o ho destrossa tot, i aquí tenim un personatge que m'interessa molt que intenteu recordar. Una mena de guerrer estrany que té un escut en el qual que hi ha un colom. Ja no sé si es veu tan clar, és que sota del colom hi ha una cara. Com és que Picasso posa un colom damunt d'una altra imatge i no l'esborra? Què és aquesta altra imatge? Per què surt? La banda de dalt seria la pau. Hi ha un sol brillant, els nens juguen, el Pegaso, aquest cavall alat, interessant també de recordar, el nen que juga amb el globus, les espigues. Utilitzarem aquest element per validar la hipòtesi que farem servir. Picasso, a més de treballar el tema de la guerra, és un gran copista, però copiava molt bé. Aquí teniu com Picasso copia el Triomf de Pan, és a dir, la bacanal del Poussin, copia amb un dels grans autors del barroc, Picasso copia Velázquez, les Menines, i la pregunta és, l'altre gran pintor barroc és Rubens. Segur que Picasso no va copiar Rubens? Agafarem un Rubens. I de Rubens agafarem La matança dels innocents. No pot tenir que veure això amb el Guernica? Paulus Pontius, en el segle XVIII, va fer un gravat de l'obra de Rubens, però no de tota l'obra, i fa un gravat d'aquesta banda d'aquí, el que teniu aquí a l'esquerra. I ara, a partir d'aquest gravat, intentem comparar-lo amb el Guernica. Aquí hi ha una senyora amb els braços aixecats, que en el Guernica també li trobem. Hi ha una senyora inclinada al mig del quadre, que també li trobem. En el Guernica hi ha una senyora amb un quinquer. Aquí hi ha una senyora que està intentant lluitar contra los sicarios de Herodes. Tenim aquí una mare amb el fill. Tenim una figura morta aquí. I tenim la cara del sicari. Tenim unes cases en flames. I aquí seria la llum divina, que seria el que en el Guernica seria la bombeta. Per tant, hi ha una sèrie d'elements que semblen bastant similars amb aquesta obra del Rubens. Bé, aquesta és la interpretació que fa el Javier González de Durana al director del Museu de Vitòria. Diu que el Guernica, compositivament, és precisament una reproducció del gravat de Pontius respecte a una obra de Rubens. I a partir d'aquí, com que l'obra de Rubens és La massacre dels innocents, elabora la interpretació. Sí, Herodes va fer matar tots els innocents per intentar evitar que el destronés un recent nascut, en el Guernica el que fa Picasso és també aquesta massacre per destruir un poble sobre el qual se li han llançat les tropes feixistes. Per tant, la idea de González de Durana seria que el Guernica és la matança d'innocents passada a la Guerra Civil Espanyola. Què fa Rubens? Rubens utilitza un mite clàssic. En canvi, Picasso el que fa és construeix una mitologia nova per tal de que la gent prengui consciència de que si això no ho parem, la cosa pot ser pitjor com realment va ser. Per tant, fixeu-vos-hi que amb aquesta interpretació ja no té que veure amb Guernica, ja no té que veure amb Guerra Civil, va molt més enllà. Aquesta és una primera lectura. Ja fem un altre quadre del Rubens. Aquesta és l'alegoria de l'esclat de la guerra. En comptes de mirar-la així, li posarem un mirall al davant i la mirarem al revés. Comparem ara aquest quadre del Rubens amb el Guernica. Aquí a la dreta una porta oberta, en el Guernica també. Tenim una senyora amb els braços aixecats, en el Guernica també. Tenim una senyora en diagonal, en el Guernica també. Tenim aquí un escut, en el Guernica hi és el cap del cavall i a la bombeta. Això ho haurem d'interpretar. Tenim una senyora amb una torxa, que seria la senyora del quinquet. Tenim una espasa, que aquí és l'espasa, està aquí sota. Tenim aquí unes fletxes, aquí tenim una fletxa, una mare amb el fill, una mare amb el fill i un individu mort a terra. Aquí diríem les coincidències són bastant més que les de l'obra que hem vist abans del gravat del Pontius. Si mirem les línies de força compositives, coincideixen exactament.
una línia en diagonal i dos que surten d'aquí, que organitzen la iconografia, les imatges. Si anem encara amb una mica més de detall, veurem que hi ha aquí aquesta mena de L en el Guernica també, aquesta mena de V baixa, aquesta mena de taula amb tres potes i una inclinada. És a dir, hi ha tota una sèrie d'elements que es van repetint compositivament amb un quadre i amb l'altre. I per tant, té més sentit que en 20 dies es pugui fer una obra d'una complexitat compositiva important. Per què? Perquè la base és una altra obra. Però hi ha un problema. Fixeu-vos que aquí tota la gent va d'esquerra a dreta. I en canvi, en el Guernica es va de dreta a esquerra. Per què aquest gir? Per què aquest canvi d'orientació? Ara us invito a anar deconstruint figura per figura, comparant Rubens i el Guernica per veure què hi ha darrere d'això. Tenim l'avantatge que el Rubens va enviar aquesta obra a un amic i li va enviar una carta explicant què es veia en aquesta obra segons Rubens. És a dir, ens donava la informació de què es veia. En el Guernica tenim les fotos de la Dora Mar, en Rubens tenim la carta que envia el seu amic. La dona que pateix vestida de negre amb un vel estripat i a la que han robat totes les seves joies i els altres ornaments és la desafortunada Europa, que des de fa tants anys ha patit saqueig, ultratge i misèria que són tan evidents que qualsevol que és innecessari entrar en detalls. L'atribut d'Europa és el globus, sostingut per un petit àngel o geni i rematat per la creu per a simbolitzar el món cristià. Recordeu, aquesta obra està pintada durant la Guerra dels 30 anys. Per tant, Europa està en guerra i Rubens ens pinta aquesta al·legoria de l'esclat de guerra i la figura que surt amb els braços aixecats vestida de negre és Europa. Si ho transposem en el cas del Guernica, direm que la figura que surt a la dreta de la casa amb els braços aixecats és Espanya, el lloc geoestratègic on s'està donant la guerra civil. Per què podem fer aquesta interpretació? Perquè darrere de la senyora hi ha una porta oberta. Darrere del Guernica hi ha una porta oberta. Què diu Rubens de la porta? Diu: Mar, el déu de la guerra, ha obert el temple de Janus, que en temps de pau, d'acord al costum romà, romania tancada. Per tant, la porta oberta vol dir que hi ha guerra, la porta tancada vol dir que és època de pau. I en el Guernica i en Rubens les portes estan obertes. Al costat de la porta de Rubens hi ha una columna, que curiosament és la columna que li cau a la senyora de la dreta. El mateix Rubens té un quadre, que és el que teniu aquí al mig, on es veu que un individu intenta obrir la porta i l'altre la intenta tancar. El títol del quadre és El temple de Janus. Numa, després de ser nomenat rei de Roma, crea el temple de Janus i estableix la tradició de portes tancades, època de pau, portes obertes, època de guerra. El text d'on s'ha tret això és de Apurva Condita, del Titus Livi, quan diu: Numa va fer un temple de Janus a la part baixa de l'Argiletum com a indicador de la pau i de la guerra. Quan estava obert, volia dir que la ciutat estava en armes, i tancat, que tots els pobles propers estaven pacificats. Què vol dir la porta oberta en Rubens? Que hi ha guerra, que la guerra ha començat. Què vol dir en Picasso? Que hi ha guerra, que la guerra ha començat. Per això podem pensar que la senyora dels braços aixecats és Espanya. Què hi ha per terra? Havíem parlat abans d'una fletxa, que no sabíem massa bé què hi pintava. En el cas de Rubens teniu un feix de fletxes amb la corda deslligada. Diu la carta de Rubens: crec, si recordo bé, que trobareu al terra sota els peus de Mar un llibre i un dibuix en paper per implicar que trepitja totes les arts i les lletres. També hi hauria d'haver un feix de darts o fletxes amb la banda per lligar-la desfeta. D'aquesta manera es delimita el símbol de la concòrdia. A més, està el caduceu i una branca d'olivera, atribut de la pau. També aquests estan projectats a un costat. Bé, lo de la branca d'olivera no hi és, Rubens no se'n recordava. Per tant, què vol dir? Que el déu de la guerra, Mar, trepitja el feix de fletxes, trenca la corda que les uneix, per tant ja no hi ha concòrdia, per tant ja hi ha violència, ja hi ha discòrdia. Aquesta fletxa del Guernica recorda precisament les fletxes del quadre de Rubens. Les figures centrals de l'obra de Rubens: la deessa Venus, casada amb Ares, bé, Ares i Mar, un és en llatí i l'altre és en grec, és el mateix déu de la guerra, i Alecto. Alecto és una fúria venjadora, venjativa. Què diu Rubens a la carta? Diu: la figura principal és Mar,
que ha obert la porta del temple de Janus, que en temps de pau, d'acord al costum romà, romania tancada, s'ha pres amb escut i sanguinolenta espasa, amenaçant el poble amb grans desastres. Aquí tenim tres figures centrals amb l'obra de Rubens: Mart, que declara la guerra; Venus, que l'està estirant per dir no siguis boig, no siguis mascle, apaivaga't, però no ho aconsegueix; i la fúria Alecto, que està estirant el déu de la guerra cap a la guerra, cap a la destrucció, cap a les pestes, cap a l'assassinat. Us invito a buscar la Venus, a Mar i a Alecto en el Guernica. Si els trobem, direm que el Guernica és la transposició de l'obra de Rubens invertida. El déu de la guerra és fill de Zeus i Hera, associat a la discòrdia, a les guerres, és el pare de Ròmul i Remus, té relacions amoroses amb Venus, fruits de les quals és harmonia. Curiós que el pare de la guerra amb la Venus generi harmonia, i està representat amb elm, escut i llança o espasa. Doncs bé, busquem si en el Guernica hi ha un elm, hi ha un escut, o hi ha una espasa o llança. On és Mar en el Guernica? El seu espai, l'espai que en Rubens està Mar, en el cas del Guernica hi ha el cavall. El cavall seria, per tant, el déu de la guerra, aquell que trepitja el soldat, seria la víctima perquè està travessat per una llança. La llança del cavall seria la llança del déu de la guerra. La pregunta és, si Picasso està fent una obra de caràcter pacifista, no pot no haver posat en el seu quadre el déu de la guerra. 1 de maig, primer dibuix que Picasso fa del Guernica. Què hi veiem? Hi veiem el toro, hi veiem el cavall. Al cavall del costat li surt un cavall alat, hi ha una senyora que surt de la finestra i hi ha un senyor estirat a terra amb casc i llança, i la pregunta és què hi fa. Aquest és el primer dibuix de l'1 de maig del 37 que fa Picasso. Porta casc, escut i llança. On és l'escut en el Guernica? L'escut en el Guernica està ocupat la bombeta i el cap del cavall. Com la bombeta i el cap del cavall es poden convertir en un element militar, en un element bèl·lic, en un escut? Segona fotografia que fa la Dora Mar del Guernica. Què hi ha en el lloc del cavall i de la bombeta? Hi ha un sol amb tot d'espigues, que curiosament és el lloc on en Rubens hi ha l'escut. No és descabellat pensar que aquest també és un element que s'inspira en Rubens. El lloc on Rubens tenia un escut, aquí hi ha un element formalment, compositivament igual, que és el sol. L'escut és un element bèl·lic, militar. La bombeta és un ull. Com un ull pot convertir-se en un element assassí? Com un ull pot matar? Hi ha algun element de la mitologia clàssica amb què la mirada mata? La gorgona, la medusa. La medusa és aquell personatge que simplement mirant-lo et mata. L'única forma de no ser mort per la medusa és posant-hi davant un escut i que ella es vegi a si mateixa. I curiosament, en Rubens té un quadre en el que es veu el cavall alat, que és el fill de la medusa, mirant-se en l'escut on hi surt reflectit la cara de la medusa. Per tant, què estem dient aquí? Cavall i medusa, ulls que maten, són el que el Guernica es converteixen en bombeta i cap de cavall. El que en Rubens és l'escut. En definitiva, on hi ha l'escut en Rubens, en la segona foto de la Dora Mar hi ha el sol, es manté el cercle del sol de la segona foto de la Dora Mar, però l'element ja no és un sol amb rajos, sinó que és una bombeta i el cap del cavall. Cavall, que és el fill de la medusa, medusa que és la de la mirada que mata. Retornem a Ballaudis i agafem aquest personatge d'aquí a l'esquerra. Què hi fa una cara sota el colom de la pau? De quina cara es tracta? És la cara de la medusa. Per tant, a l'any 52, Picasso recupera el mite de la medusa, de la lluita, de la guerra, amb el mite de Perseu. Una relectura del mite de Perseu. És un heroi conegut per què? Per haver matat a la medusa. Aquest personatge és el que ens permet validar la hipòtesi que l'escut que surt a la segona foto de la Dora Mar seria aquesta combinació dels ulls de la medusa i el seu fill, que és el cavall.
Ja hem vist, per tant, que el déu de la guerra apareix. Anem a buscar la Venus. Qui és Venus? Neix a Xipre, de la masculació d'Urà, li tallen els testicles, cauen, i llavors fa espuma, i espuma és el nom d'Afrodita. És l'esposa de Fest, però està enrotllada amb Ares. Sol estar relacionada amb ocells, flors, i apaivaga la violència de Ares. On està la Venus en Rubens i on està la Venus en el Guernica? En Rubens és aquesta dona que es tira de mar per evitar la guerra. Pràcticament va despullada, té un vel que li va per aquí l'esquena i una corona de flors. Diu Rubens, mar para poca atenció a Venus, la seva amant, que acompanyada pels seus amors i cupidos intenta amb carícies i abraçades retenir-lo. Anem a veure si trobem una Venus en el Guernica. I la Venus, compositivament, seria la dona que està d'aquí, que curiosament està nua, igual que l'altra Venus, té un vel, però no té flor. Si poguéssim veure que aquesta dona porta una flor al cabell, podríem dir realment és la Venus de Rubens. Doncs anem a buscar la flor. Primera fotografia de la Dora Mare. Aquí hi ha dues senyores, que en l'obra final només n'hi ha una. Però fixeu-vos que aquesta porta en el cabell una flor. I aquesta és la flor que després va quedar en el Guernica quan va eliminar la senyora i només en va quedar una. Aquesta senyora d'aquí és Venus. És la que mira a les bombes assassines, és la que en definitiva també està, igual que amb Rubens, incapaç de frenar la guerra, incapaç de frenar la violència. I aquesta figura d'aquí, Alecto, és la fúria que porta a Ares cap a la destrucció. Pesta, fam, misèria, que és el que porta la guerra. Diu el Rubens en la carta. Diu, per l'altra banda, Mar és arrossegat per la fúria Alecto amb una torxa a la mà. Preguntem nosaltres, i la figura del quinquè, podria ser aquesta Alecto? Aquí el problema està en què, per comentar això, hauríem de llegir la trilogia d'Èsquil, l'Orestea, Agamemnon, Coèfores i Eumènides. Les Eumènides són, eu en grec vol dir bé, vol dir bo, Eumènides són aquelles fúries vengadores que un cop han fet mal es tornen bones i per tant ajuden a pal·liar el mal que han fet. La pregunta seria, és possible que l'Alecto de Rubens sigui precisament una Eumènide, és a dir, la fúria s'ha convertit en bona i per tant sigui la que porta aquest quinquè, que curiosament l'Alecto també porta una torxa, dona del Guernica porta un quinquè, no seria precisament una Eumènide? Rubens, la composició és d'esquerra a dreta, el Guernica és de dreta a esquerra, la Erínia s'ha convertit en Eumènide, de força vengadora s'ha convertit en força protectora. A més, fixeu-vos-hi que totes les figures del quadre que estan vives són dones. Per tant, en Rubens, Alecto es tira a mar. En Picasso col·labora amb la Venus perquè un cop l'Ares està vençut, es talla a terra amb el braç tallat i la Venus no hi pot fer res, només en aquest cas, és a dir, només en el cas que ja no hi hagin déus que legitimen la guerra, és possible arribar a la pau. Mentre la guerra tingui justificació divina, no hi haurà manera d'acabar mai amb la guerra. Què és el Guernica? És un clam a matar els déus que legitimen la guerra, perquè és l'única manera d'arribar a la pau. En aquest sentit, ultrapassa absolutament la Guerra Civil Espanyola i el bombardeig de Guernica. I llavors Picasso, amb tota aquesta obra, diu, i com arribarem a establir la pau? Tornant a la República, que és el toro, que és qui està protegint a la mare amb el nen. Toro com a tòtem de la mitologia mediterrània. El quadre de Guernica és refer la mitologia per posar-la al servei de la pau. La fam i la pesta, diu Rubens. Per l'altra banda, Mar és arrossegat per la fúria Alecto amb una torxa a la mà. A prop hi ha monstres personificant la pesta i la fam, aquells inseparables companys de la guerra. Per tant, es contraposa la pesta i la fam, que són figures animals i humanes, en el cas de Guernica, el tòtem protector. En el cas de Rubens, guanya la guerra. En el cas del Guernica, guanya la pau.
o aquesta és l'utopia que per desgràcia no es va complir. I els altres elements que hem vist són l'ocell piulant, un llaüt, seria el tema de la música, les cordes del llaüt són les cordes de la faldilla de la mare amb el fill. En el Guernica s'hi representa la música de la mateixa manera que la fletxa representava la concòrdia i l'ocell, per tant, és el que relaciona amb el tema de la música. I, òbviament, la mare amb el fill són les víctimes innocents de la guerra. Diu a Rubens, també hi ha una mare amb el seu fill als braços, indicant que la fecunditat, la procreació i la caritat es frustren amb la guerra, que tot ho destrueix i corromp. Per tant, en aquest sentit, es mantenen els mateixos elements. En el cas de Rubens, el personatge que hi ha a terra estirat és l'arquitecte, com a símbol de constructor. En el cas del Guernica, seria, fixeu-vos que aquesta figura és bàsicament un cap grec de guix, és una figura clàssica i per això pot tenir l'espasa. Al costat del cap hi ha la ferradura del cavall, que en principi és signe de sort. El que està caigut en el cas de Rubens és el constructor, en el cas del Guernica seria el déu Mart d'aquella primera obra que hem vist. Per tant, per què hi ha aquest canvi d'orientació que dèiem? Què té a veure llegir d'esquerra a dreta o llegir de dreta a esquerra? Doncs d'esquerra a dreta, tots els personatges miren cap allà, Europa, la Venus intentant frenar el déu de la guerra. El déu de la guerra que segueix amb l'espasa plena de sang i davant d'ell hi ha fam, pesta, epidèmia. Per tant, del passat al futur. El passat s'obre la porta, comença la guerra, el futur, conseqüències de la guerra. En canvi, girant-ho, què tenim? La guerra ha començat, però les dones, els mites, el vèncer els déus de la guerra fan possible la pau. D'esquerra a dreta és comença la guerra, conseqüències de la guerra. El Guernica, la guerra hi és i arribarem a la pau. Aquesta és, diríem, la gran aportació que fa Picasso en aquesta obra. Guernica és un acte polític, un atac explícit al militarisme i una denúncia a la indiferència de les democràcies burgeses. La matança de Guernica no és un episodi de la Guerra Civil Espanyola, sinó el principi d'una tragèdia apocalíptica. No descriu ni representa el fet. No fa servir accents dramàtics patètics, com faria, per exemple, el romanticisme de Delacroix. No supera la realitat històrica amb una visió simbòlica o alegòrica. Picasso no pretén denunciar un assassinat i suscitar indignació i pietat. Vol mostrar la tragèdia en la consciència del món civilitzat i obligar-lo a jutjar i a decidir. Posseint l'autoritat moral per interpretar per si mateix la condemna de tothom al feixisme i al nazisme, a la bogeria destructora del capitalisme en crisi, el quadre de Picasso està fixat per a tota l'eternitat, atès que no hi ha indicacions de temps ni de lloc. Està fora de la història i per això prefigura els bombardejos de la Segona Guerra Mundial, els camps nazis, Hiroshima, i representa el final de la història. El quadre s'autodestrueix. La història ja no és catarsi, és terror. Per això el quadre no ha de representar ni significar, sinó desenvolupar una força imperativa. I la força no ha de sorgir del subjecte ni del contingut, atès que tothom els coneix, sinó de la forma. La visió de Guernica és la de l'amor en acció. El pintor no assisteix al fet amb terror i pietat, sinó que és dins del fet. No commemora ni compadeix les víctimes, sinó que està entre elles. Amb ell mor l'art civilització clàssica. L'art i la civilització, la finalitat dels quals era el coneixement i la intel·ligència de la naturalesa i de la història. Per això Guernica té l'esquelet compositiu del quadre històrico-clàssic, però només l'esquelet, perquè l'art clàssic, amb la seva plenitud de les formes i l'esplendor dels colors, és mort. Una obra, en el fons, una obra d'art, és un document històric que crea significats. Anem a veure quins són els significats creats en l'obra del Guernica. A l'esquerra teniu el que seria Rubens,
a la dreta el que seria el Guernica. Mar, que porta escut, espasa i casc, seria el que hi ha a terra i que en el primer dibuix sí que portava llança i casc, per tant seria el guerrer vençut, seria el déu de la guerra vençut. La Venus, que en el cas de Rubens estira el déu de la guerra, en el cas del Guernica també és una Venus vençuda, està mitja genollada en diagonal mirant cap a les bombes. Per tant, és una obra que ha vençut el déu de la guerra i a la seva amant. Europa, la dona de mans en l'aire d'en Rubens. Espanya, la dona de mans en l'aire. Mare i fill, mare i fill, les víctimes innocents. La llaüt i harmonia, és la faldilla de la mare, per tant, la destrucció de la cultura, la destrucció de l'art. La dinda, la dona amb la torxa. La Eumènide, la dona amb el quinquè. Fam i epidèmies, el brau. Què ens ve a dir Picasso? Només podem vèncer a la guerra si destruïm tot allò que la legitima. Per tant, en certa manera, en Rubens triomfa la guerra, perquè les conseqüències, fam, epidèmia, etc. En Picasso es triomfa sobre la guerra. Però l'única manera possible d'arribar a la pau és destruint tot allò que la fa possible. El Guernica com a imatge iconogràfica invertida del quadre de Rubens. I per què la inverteix? Perquè en Rubens guanya la guerra. I ell el que crea és una utopia en la qual el que guanya és la pau. Rubens fa servir mitologia tradicional, Guernica destrueix la mitologia tradicional i crea una nova mitologia amb aquest tipus de figures i de personatges. Gràcies a aquesta destrucció dels déus, la pau ja és possible. Durant l'ocupació alemanya de París, Picasso va respondre amb amargor uns crítics alemanys que li parlaven del Guernica. No va ser obra meva, sinó de vostès.